Avui us llegiré un poema de Roc Casagran, poeta que ha sigut una agradable sorpresa descobrir-lo. Aixafats. Xerràvem tan tranquil·lament, desenfadats i alegres, ben bé, com si ens creguessin indestructibles, part d'un gran imperi que no ha de témer res. I no ens vam adonar de l'arribada d'un transatlàntic que amb la subtilesa del pèrfid, a qui ningú detecta, s'ho emporta tot. I gairebé de sobte, la cosa era una cosa que no era la cosa que era antes del cambio. I perdimos la lengua. Y dejamos de ser.